música m'ha agradat, m'agrada. I més si és en directe. Amb llauna no m'agrada tant. És una música, una música de big band, diguéssim, i per tant és una música molt, molt moderna, molt agradable i amb molts de matisos, no? I per tant aquest grup, diguéssim, és un grup molt, molt significatiu, diguéssim, del que és aquí a Barcelona, d'aquest estil de música, no?